Benvinguts als petits entremesos del dia 15. Què són els petits entremesos? Doncs com l'acte que hem viscut aquest migdia, els entremesos, però amb la colla petita de cada una de les entitats que participen. Tenim gegants, tenim bastoners, tenim diables, i entre tots ells veurem doncs, com els petits de casa comencen a pujar dins les entitats, dins les colles, i d'aquí uns anys, si seguiu mirant Televisió de Cardedeu i esteu aquí amb nosaltres, veureu com aquests són els que fan els entremesos del 15A. Estem esperant els garrins, perquè són un dels participants d'aquests petits entremesos. Ens han dit que en uns 5 minutets començarem. Però si voleu, fem un cop d'ull a la plaça, que està bastant plena de gent. Com sempre, el centre està respectat pels espectacles. I si voleu, preguntem una mica al públic a veure per què estan aquí. Hola, bones. Hola. Que us atraquem una mica de moment. Com et dius? Núria. I per què heu vingut als entremesos, als petits entremesos? Perquè el meu fill està fent de garrí. Avui li toca fer el ball. Així que estem esperant a que arribi el teu fill, que ens han dit 5 minutets que arribin els garrins. Aquests garrins. Molt bé, sí. Doncs. Que gaudiu i potser després, quan hagin actuat els garrins, et venim a preguntar ja sabent que ets marador. Sí, gràcies. Merci. Doncs seguim una mica aquí. Veureu que veiem el cable perquè m'acompanya la Lorena a l'altra banda de la càmera, la nostra càmera mòbil. Mira, aquí tenim... Hola. Hola. Com et dius? Ona. Ona? Sí. I quants anys tens, Ona? Dos. Dos? Fes dos a la càmera. Quants ditets són? Dos? Això és un i això són dos, no? I són, aquests són els teus papes? Sí. No? Estan allà les seves mames? Sí. Ah, i qui és? Li preguntem a ell qui és? Vine amb mi, agafa el micro, fes tu de reportera. Vine aquí. No? Et fa vergonya? Hola, com et dius? Digues Blai. Dius Blai? Dius Blai? Quina vergonya. Doncs li preguntem a la mama. Hola, com et dius? Norma. I què heu vingut a fer els entremesos, els petits entremesos del 15? Bueno, doncs el Blai té moltes ganes de veure els gegantons i mira, ens ha tocat això. Fem una mica de tria, a veure si li agrada alguna de les colles i d'aquí uns anys s'apunta. Bueno, tant de bo, sí, els bastoners. Tu vols ser bastoner? Com la mama, oi? Sí o no? O vols ballar amb els gegants? Bueno, sempre se'ns ha menjat la llengua al gat avui. Si la mama és bastonera, ja saps, a partir de primer de primària, amb 5 o 6 anys, és quan ja es poden apuntar a la petita colla de bastoners i començar a picar i a ballar, i amb els anys doncs, l'acabaríem veient als entremesos del 15 que hem tingut aquest migdia. Moltes gràcies, Norma. Moltes gràcies, eh? Digues adéu, Blai. Digues adéu, Blai. No, el Blai no té vergonya. A veure, seguim... Bueno, mireu, estan entrant ara... Sí que som tots, donem... Els diables. Aquesta tarda... Així que això sembla que comença, així que no molestarem a ningú més. I a veure, us explico. El ball dels gegantons. El ball dels gegantons és qui dona inici als petits entremesos. I us faig una petita ressenya, que ho tinc aquí apuntadet. Mireu, el príncep i la Marieta també volen ballar. Però com no recorden massa bé el ball de gegants, el que fan és imitar els grans i ballaran la seva versió del ball que hem vist de Peronella d'Aragó i Ramon Berenguer IV aquest matí. Si mireu allà al fons, estan entrant ara, així que jo m'apartaré i deixaré que el protagonisme sigui pel príncep i la Marieta, que com veiem no deuen pesar ni els 49 ni 47 quilos que passaven les figures velles dels gegants de Cardedeu, i d'alçada deuen fer com uns 2 metres i 25, 2 metres 50, no els 3 metres que fan els gegants vells. Així que us deixo amb la música i el ball dels gegantons. Comencen ara.
Ara la... Ara els més petits de Colla Bastonera els ballaran el petit ball petit. El petit ball petit dels petits és el ball dels petits més petits de la colla, tot recordant moments dolços d'infantesa. El Berro, després d'anys d'omplir d'espurnes als carrers i les places de Catalunya, va ser pare de tres garrins. I aquí els teniu, ballant la dansa dels garrins. Ja tornem a estar aquí. Hem tingut un petit problema tècnic amb el micròfon, però mentre estava jo així en mute, heu pogut veure el petit ball petit de la colla de bastoners infantil, com us dèiem abans, a partir de 5-6 anys ja es poden apuntar. I el que estem a punt de veure aquí a la plaça són la dansa dels garrins. Els garrins són els petitons del Berro, aquella bèstia que, segons la llegenda, fa 2 metres i 500 quilos i que va estar terroritzant la vila de Cardedeu. Així que us deixem amb els garrins i a veure com ens fan passar por aquests tres petits. Thank you.
Fort aplaudiment de la plaça per aquests tres garrins. Preguntem a mare orgullosa. Molt bé, ho han fet molt bé, eh? T'hem vist gravant amb el mòbil cada un dels moviments del teu petit. Tots, tots. Quant temps li ha dedicat? Ja fa 2 o 3 anys que està a la colla i res, l'assaig, doncs, ara, aquestes últimes setmanes és quan quedem més seguit, però poquet. Molt bé. No massa. Doncs, seguim disfrutant ara amb el ball distret, que no sé si l'heu vist algun cop, però ens demanen que no els distreguem gaire, no sigui que no els hi surti. Sí. Moltes gràcies. Doncs, com parlàvem ara, ens toca el ball distret, que com ens diu aquí a la descripció, aquest es fa a la colla dels mitjans i ens demanen silenci per no distreure la concentració que han de tenir per aquest petit ball de bastons. Mireu, abans del ball dels nans, que ho tinc aquí, és un ball que ballen els capgrossos d'aquí de Cardedeu amb la colla gegantera. Deixaré això aquí a terra i la Lorena s'apropa a mi. Faré aquí un atraco a mano armada. A quina colla us agrada més veure? Els dimonis, potser. Són els més espectaculars. Bueno, et diria els garrins, però perquè el meu fill hi balla. I tu, aquest mes, el que més t'agrada veure? Els galins. Clar, perquè balla al mar. Hi ha algú que els agradi més els bastoners geganters d'aquí? Bastoners, per què bastoners? Perquè ho som. Veu començar des de petits sent bastoners i ara sou de la colla jove? Jo sí, sí. I que has actuat aquest migdia als entremesos del 15? Sí. Has fet el ball, la tercera part del ball de Cardedeu que va estrenat avui? Sí, sí. Contents? Molt. Molt bé, doncs seguim disfrutant d'aquesta canalla que, com veiem, al final acaben creixent i acaben participant a la colla gran, a la colla dels grans, no? Molt bé, doncs moltes gràcies. Digueu el nom a càmera, que així es veuen a casa. Quim Orbezo. Sabina Vidal. Sara Andújar. Molt bé, doncs, Lorena, ens girem perquè ja tenim preparat aquest ball dels nans, que són aquests joves que ballaran amb els petits capgrossos de la colla de geganters, val? Jo desaparec d'aquí i us deixo amb el ball.
Val, em trobo aquí envoltat de geganters i el que m'agradaria és preguntar-li a algú d'aquests joves que acaben de ballar, digueu-me nom. Jo no he ballat. Bueno, digue'm el teu nom. Arola. Arola, hem vist que us passava una pastanaga, una cullera com de fusta de cuina. Què més us estava passant? Com una vareta i un bànol. I qui més ha ballat? Tu has ballat? Sí. Quin cap gros portava? Quin gegantó portaves? El pastisser. I quina és la història del pastisser? Té història? No. No. És el que més t'agrada? No. No? Bueno, digue'm nom i mirem allà a càmera. Com et dius? Clara. Clara. Qui tenim aquí també amb nosaltres? L'Eloi. L'Eloi. Mirem cap allà, Eloi. Amb qui ballaves tu? Amb el pastisser. Amb el pastisser. Ai, amb pagès. Amb el pagès. I t'agrada el pagès? És el que més t'agrada? Sí. Sí? Bueno, seguim cap aquí. Aquí tenim per aquí. Mira, allà tenim la càmera. Com et dius? Joana. Joana, i amb qui ballaves tu? Amb la senyora. Amb la senyora. T'agrada la senyora? Sí. És divertida? Sí? Fa quant que estàs ballant amb la senyora? Aquest és el meu primer any. És el primer any? Aspires a portar un gegant, un cap gros, amb la colla gegantera als entremesos de migdia, amb els grans? Sí. Sí? Això et queden anys encara, eh? Quants anys tens? 11. 11. Doncs, nois, moltes gràcies i felicitats, eh? Aquí tenim una àvia. Una àvia de l'Eloi. L'àvia de l'Eloi, sí. Contenta, orgullosa? Molt. De l'Eloi i de la Clara, eh? El veiem d'aquí uns anys portant un dels gegants grossos? Com el seu pare, eh? Com el seu pare. Sí? Sí. Doncs molt bé, moltes gràcies, família, i gràcies a tots els geganters, eh? De res. Nosaltres ara veiem entrar a plaça els petits dimonis, que són els germans petits del que hem vist avui a migdia i que ens faran les mateixes malifetes, així que ens protegirem del foc i us deixem gaudir d'aquest espectacle de soroll, foc i aquests dimonis entremaliats que ens les fan passar... mal dit es diu, ens les fan passar putes, però bueno...
La Marieta Cistellera és una de les sardanes curtes més cantades i que ens parla del festi de Festi Fes. És una sardana curta on hi ha dos parts curtes. Doncs, com veieu, ens hem apropat aquí amb aquests diables petits. Hola, què et puc preguntar com et dius? Sí, Guillem Bernués. Guillem, mira'm allà, Guillem. Hola. Fa quant de temps que estàs a la colla dels diables? Fa 4 anys. 4 anys dels 25 anys que celebreu aquest any, eh? Sí. I què és el que més t'agrada de ser un diable? Jo crec que, com tots, el correfoc de cada any, o diversos correfocs, som aquest any que hem fet 2. I, no sé, bàsicament és això, cremar i passant-ho bé en la colla, que és l'important. Molt bé, moltes gràcies. Tenim aquí més companys. Hola, com us dieu? Jo em dic Adrià. Aiden. Aiden. Fa quant que sou diables? Jo, 4 anys. 4 anys? Jo fa un parell. Un parell. I què és el que més us agrada? Ajunteu-vos aquí una mica amb mi. Bueno, l'adrenalina que sents quan cremes i... Sí. És divertit anar a cremar els carrers amb la gent del poble i disfrutar d'aquesta festa. Us veieu d'aquí uns anys sent Llucifer i Diablesa i ballant junts? Sí, bueno, ja sóc. Sí? Sí. Bueno, encara queda molt, però segurament sí. Oh, oh. Molt bé, doncs, moltes gràcies, noi. Ara el que queda és la... ho diré bé. La Marieta Cistellera, que és la sardana que ballem entre totes les colles. Així que us veiem aquí ballant ara, eh? D'acord? I ara ens queda l'últim acte d'aquests petits entremesos, que és la Marieta Cistellera. La Marieta Cistellera és una sardana popular, que és curteta i és de les més cantades, i el que ens parla és de l'ofici cisteller. Jo us deixo temps de la lletra, a veure si la capteu, si no, abans de marxar, us la llegeixo perquè és ben curteta, d'acord? Fins ara.
Doncs ens acomiadarem des d'aquí, del centre de la plaça, on totes les colles, després d'aquesta sardana de germanor, s'estan concentrant. Jo us havia promès. Mireu, la lletra, que no l'haureu sentit, diu: Marieta Cistellera, tu que en saps de fer cistells, em faràs una panera per collir els meus clavells. Tralarí, tralarà, tralarí. Una rosa tinc en l'aigua, un clavell en tinc en fresc, que els guardo per Sant Domènec, que és el sant del meu promès. I aquesta és la lletra de Marieta Cistellera, aquesta sardana curta. Des d'aquí, des del centre de la plaça, al costat de l'església de Cardedeu, donem per acabat aquest directe dels petits entremesos del 15, on hem disfrutat de la canalla, que comencen a pujar mica en mica dins de les diferents colles, bastoneres, diables, gegants, d'aquí de Cardedeu. Com sempre, una forta abraçada, gràcies a tot l'equip tècnic que ens ha ajudat a fer aquest petit directe, i ens veiem el 3 de setembre, com dèiem, amb el recull d'imatges de Festa Major, i com sempre aquí a Televisió de Cardedeu. Moltes gràcies i fins la pròxima. Thank you.